Este any ha significat a mi, ha sigut tot una gran sorpresa, perquè en la meva vida haguera imaginat que jo haguera pogut ser cau batidor d'una esquadra. Clar, jo només voldria agrair a tot este grup d'amics dels esquadreros i a la meva família que m'han ajudat i m'han apoyat moltíssim per a poder aconseguir-ho. Un viatge emocional, perquè, no sé, perquè ha vist que la festa ha unit coses que a lo mejor han format hasta una familia. Para mí ha sido, yo creo que el sueño que he tenido desde que empecé a salir en la FILA Asturianos, de hace 40 años, representar a FILA en un cargo tan importante y además rodeado de amigos, que creo que es lo más importante aún, ¿no? Para mí ha significado el retomar unas amistades que siempre han estado ahí, pero que eran de cuando éramos pequeños, y volver a retomar esas amistades para mí ha sido especial durante estos 2 años. Per mi això ha sigut una cosa molt gran. És una cosa que estava esperant des de ben xicotet, quan tenim els teus pares a voler entrar a voler entrar, i dius, alguna volta faré això, alguna volta. I aquest any ha sigut quan ha arribat, i damunt en tota la gent està que m'ha tocat. Això ha sigut una experiència i un honor eixir en aquesta esquadra, en tots els jovens. També eixia el meu fill, les dones, i tots hem estat perfectament. I després el traje ha sigut meravellós. Nos paràvem pel carrer dient-nos que bonico és el traje. Nos paràvem demanant-nos fotos. Un somni fet realitat, i em feia molta il·lusió fer-ho de fa molts anys, i al final s'ha complit el somni de l'Esquadra de Negres i damunt de tots els meus amics. Molt xulo. Per mi ha significat la culminació d'un somni d'un grup d'amics el qual teníem la il·lusió, continuo dient, de fer una esquadra que era un acte que no havíem fet. I ha sigut la força d'un grup en el qual cada uno ha tingut sempre una feina prou definida i s'han respectat tot en les coses que tenien que fer i ho han tirat avant perquè teníem moltes ganes de fer-la. Per a mi fer l'esquadra als asturians ha sigut un repte, una il·lusió complida, un moment de subidón, un any brutal, un somni aconseguit. Complir un objectiu, perquè els companys fa 40 anys que es coneixem i sempre hi havia un moment que diem estaria guai poder fer una esquadra de negres, i clar, és una xerrada que dius sí, però ja arriba, era un objectiu molt a lluny, no? I sempre s'imaginàvem, hòstia, s'imagineu si podem fer una esquadra tots junts, ho hem pogut fer. Un privilegi. Ha sigut un privilegi perquè ha disfrutat en estos enanos, estos tios ho saben tot i estan en tot, sabien quan hi havia que fer les coses, sabien els detalls de quedar en uns, quedar en l'altre, regalito, sopar, dinar, era, vamos, fantàstic. Molt gran, ha sigut espectacular. La vida se compone de fotografías, y la fotografía de estos 2 años en el que hemos ido a muchos actos, hemos compartido muchos momentos, es el día de la entrada, bajando. Yo era la primera vez que hacía el cabo, que también metía un poquito de presión, y porque estaba un poco nervioso, evidentemente, y cuando me dio la porra, mi compañero Eduardo, desde lo que era el círculo hasta el Cantó del Piñó, entrada en la Plaza España, pues nada, me lo dio, yo me puse a saludar, estaba en una nube, pero cuando me giré y mirando San Nicolás hacia arriba, y vi a todos mis compañeros la cara de felicidad que tenían. La primera entraeta para mi va ser
brutal, brutal, perquè des del sopar, que va ser superemotiu, vam estar allí tots plorant i rient-se, mogolló, i això va ser molt especial. Després d'ahir se'n vam anar a l'arrencar i teníem allí a tota la fila, a tots els amics, a tota la família, tots plorant d'emoció. Va estar molt xulo. Mira, n'hi ha un especial que és quan jo estic calfant el cavall per dalt de la glorieta i em diuen que ja em toca baixar i baixo poquet a poquet en el cavall, la gent va obrint-se cap al carrer Sant Nicolau, jo estic damunt del cavall i veig a tots els quadreros formant, entonces eixa primera imatge d'entrar al carrer Sant Nicolau en tots els quadreros, això a mi se'm va quedar gravaet. Però sí que és de veres que després de quan van obrar els 12 quadreros, veure aquesta relació de tots els noms, que justament hi ha 7 o 8 o 9 amics, només el llegir-ho i tornar a llegir i tornar a llegir, això jo crec que a mi m'ha impactat. Para mí el momento especial es el día de las entradetas, la primera entradeta, cuando sale mi primo a caballo, delante de todos. Luego el saber que mi mujer, que la primera vez que salía en las fiestas, venía detrás de mí. Y por supuesto el día de la entrada, cuando hago el cabo delante de toda la familia, con el balcón y con mi primo al lado con el caballo y levanto el caballo, para mí eso fue especial. Lo principal que jo volia tindre en l'entrada era tindre acompanyat de, en aquest cas, de la meva dona i del meu fill major i el meu fill xicotet. I després ma mare que va vindre on vaig acabar l'últim tramo de l'esquadra que estava fent de cap. Però te recordes de moltes coses, en especial de mon pare que no el tenia. Quan vam fer l'ensaio de l'esquadra de negres, l'entrar que està la fila en el minor del 5 esperant-te i quan entres t'aplaudixen, i aquest moment és inoblidable. El moment de baixar Sant Vicent, tots separats i poquet a poquet anaven juntant-se, el silenci, la concentració, el nerviosisme, era aquest punt de dir, ei, ja hem arribat. Jo no soc molt de fer el cabo en les entrades, però en això sí que em vaig animar i va ser molt especial perquè vaig disfrutar moltíssim. Des que vaig començar a l'altura del Blau fins a la Casa de la Cultura, tenia la meva germana, tenia amics de Muro que estaven allí veient-me, tenia família, o sigui, superemotiu. Home, un dels grans moments que tinc és quan l'ensaio que vam fer el 21 de març, que van comiar tota la fila i els amics i demés, va haver un moment que vam fer el cabo els dos fills meus, Martí i Guillem, i mon pare. I jo vaig visitar un rato i estàvem els quatre per allí en la porra, i va ser un moment molt emotiu. A part de les arrencades de l'entradeta i les arrencades de l'esquadra, que això va ser una cosa ja inolvidable. Quan vam eixir de la porta de l'institut, vam veure a tots vestits i això em va causar una impressió molt gran. Però també em van veure l'alferes i ens van fer una foto de conjunt tots i això em va agradar moltíssim. És la suma de molts moments la qual defineix l'esquadra. Moments d'alegria, moments de sensibles, sensibleros, moments plorosos. Després el diria quan ja el primer tro diu aneu baixant ja que està la fila esperant-vos, quan en aquest moment estàs agarrat de la mà de la teva dona i eixes allí al pati de l'institut i està la fila esperant els teus fills. La cara dels meus fills quan vaig eixir de l'institut. I en l'entrada tinc un moment de... Quan vaig pillar la porra davant de la meva família, el mateix. Uns moments impressionants. Una anècdota també graciosa i surrealista al mateix temps, perquè estàvem tots els quadreros, les dones, a les 6:30, en una son que teníem tots,
Un temps de merda que feia impressionant. Total, arribem allí i no mos volien deixar entrar. Res, pa cagarse. Quizás yo un poco en el grupo de amigos era un poco el que siempre estaba, no poniendo pegas, ¿no? Pero siempre me he considerado una persona exigente y, por ejemplo, en el traje siempre estaba diciendo, es que esto podíamos darle una vuelta, a ver cómo quedaría mejor. Y yo creo que era un poco ese, el que estaba siempre pinchando para ver qué podíamos mejorar. Sí, tuve una anécdota, porque claro, los nervios, bajas con los nervios y hay momentos que dices, mare meua, ahora però així estic patint jo massa, i que estic patint massa perquè va haver un moment que anava clavant-me tots els ginolls de la gent que tenien les cadires, inclús va haver una persona que em va clavar un gallato. I en aquest moment que em clava el gallato, la meva llança es va tirar a la dreta i quasi li pega a una persona que després em vaig disculpar. No, són coses que passen i imprevistos. Yo me quedo con el día que comimos en casa de Baristo, en la casita de Baristo, que fue un día brutal y de diversión y de compañerismo muy grande. Teníem tots ahí un poc d'intriga i ganes de sentir. Era la marxa que s'anava a l'obra de Francisco Valor en tota la banda. Clar, l'havien sentit soles en una xarangueta, no l'havien sentit en la banda sencera. Però ells estaven els amics de la Nova de Palomar i de Barxell, que són uns fenòmenos, i va ser una matxada vital. Estaven tots cantant-la i tots tatarejant-la. Va ser molt bestial. La moda no és res festera, anem a dir així, i només acabar la primera entraeta i vindre a mi i dir-me, me ho ha passat de puta mare. Em vas tindre que eixir en el cantó El Pinyó perquè estava caent el correatge, el tenia ja per la meitat de les cames i estava avisant als de darrere de que estava caent-me. Clar, la música i això no ens sentien. Entonces em vas tindre que eixir a temporar en el correatge perquè em veia en terra. I ja el que veia després de festes, dic, hòstia, ara vindrà el meme de tots els anys, de que si m'han bufat, que si no sé què, però no, va ser que em caia el correatge i em vas tindre que eixir. Sí que la tinc. A mi em va tocar, per un mal càlcul, em vaig pegar una porra en el casco i el casco em va caure a terra. Però bé, són coses que poden passar. Al fer-se la foto, després de la segona entraeta, estàvem fent-se la foto i em caien els pantalons perquè me s'havia trencat el cinturó. I com després eixíem en l'entreta, teníem molta pressa, i estàvem tancant, eren les 8 de la nit, i vaig anar per una corretja nova, estàvem apurats, perquè com baixem en els pantalons caiguts, va ser un apuro. Home, jo un pixa de risa en el fill calabuts discutint. Són un crac, no graciosa a lo millor en si de coses, però les discussions entre ells quan fem reunions i quan parlem de coses és que el pixes de risa, són un 10. Les entreetes van ser un subidón d'energia, l'entrada va ser una anècdota també de la del gallato, que suposa que Ezequiel que li va ocorrir. N'hi ha molts moments que em quedaré en ells i se'n vindran en mi. L'anècdota més graciosa que vaig tindre va ser l'hora de maquillant-se de bon matí, que estàvem ahí tots nerviosos i tal, el que no era impossible pintar-me l'ull. La ratlla de l'ull era impossible i em van pegar dos brossades de roig i quan vaig anar a ensenyar-ho a les dones, m'han vingut alertades a les maquilladores dient-los que això era impossible, que no podien eixir així. Buah, satisfactòries. Espectacular, inoblidable. Hogar. Bestial. Única. Maravillosa. Espectacular. Inolvidable. Amistad. Disfrutona. Un sueño hecho realidad.